com a representant de la Fundació Baleària per totes les facilitats i en definitiva per la gestió de l'espai que fa possible que artistes d'arreu del nostre país puguem presentar les nostres cançons en un espai com aquest, amb totes les facilitats del món i amb tota l'alegria, perquè a vegades les coses s'han de fer també amb alegria. Un viatge que en aquest cas és una mica abstracte perquè es va d'un lloc a un altre sense gaire coherència, però en definitiva és un viatge que es podria fer i que, per exemple, en Baleària podríem fer alguns dels trajectes. Hi ha un moment de la cançó que surt un poblet, un poble d'aquí a Eivissa. Jo no hi havia estat mai, però la meva voluntat era algun dia poder cantar aquesta cançó a Eivissa, que era el lloc del nostre país on em faltava cantar-la. Així d'entrada, moltíssimes gràcies per haver vingut. Espero que gaudiu d'aquesta estona, de l'actuació, i res, moltíssimes gràcies per deixar-me o per donar-me un trosset de casa vostra. Moltes gràcies. Arrenca l'any i arriba abril. Hi ha un país que és país nostre i és país com les arrels, i dia en sud diem país. Que és dia arrels, dir que vivim perquè volem, perquè existim. Quilòmetres fan delta avall, els ponts de l'Ebre i tot el que els nostres governs volen canviar. I quan passem per Burjassot recordem i no oblidem companys i amics que ja no hi són. Cap a Alacant tenim concert pel 9 d'octubre, 1000 carrers seran 1000 cops que guanyarem. T'estimo al coll i et beso als peus. Potser són cendres o la gent barranc del cinetet. Jo dins tocar la mar un juliol per la Marina, prop de Xàbia, arriba a Eivissa aquell agost de Santa Eulàlia, Llucmajor. Tramuntanes, diga amor, amor, t'espero, amor. Et dono casa meva, et dono tot allò que porto a dins de les butxaques. Et dono la mirada, et dono i només dono, no perdrem mai la batalla. Voldria dir-te avui que cal guanyar per fer possible el somni i les paraules. I algun dia, amiga, fer l'amor sense posar preu a les nostres cares. En l'avió s'escurça el món i el món comença aquí. Aquí et deixo una cançó a les espatlles, llibertat. El dibuix de poder ser, d'esdevenir sense horitzons, de la Tet fins a Canet. Que és veure el cel, veure't a tu i ser un setembre al Rosselló. Sempre hi haurà un bordet damunt dels cors que m'hi avasar i tens el país sota els teus peus. Et dono casa meva, et dono tot allò que porto a dins de les butxaques. Et dono la mirada, et dono i només dono, no perdrem mai la batalla. Voldria dir-te avui que cal guanyar per fer possible el somni i les paraules.
cares